2019 ha sigut l'any del naixement d'una nova prova per etapes, la Volcat Costa Brava, una cursa en bicicleta de muntanya amb epicentre a Calonge i Sant Antoni, un municipi situat en una magnífica localització entre la Costa Brava i el massís de les Gavarres. El castell de Calonge i l'església parroquial centren la vila, que conserva el traçat medieval. El mateix divendres es va dur a terme la presentació de la primera edició de la Volcat Costa Brava, just al costat del mar, preveient una temperatura ideal per a tots els dies. Durant aquella mateixa tarda, els participants anaven recollint els dorsals i preparant tots els detalls de cara a superar dues magnífiques jornades de mountain bike. El recorregut de la primera etapa recorrerà la zona oest de les Gavarres amb una sortida neutralitzada. Aniran a parar a una pista de pujada ben llarga que aproparà els ciclistes a una zona de pujades i baixades fins a arribar a la zona mítica dels Metges. Es tracta d'un tram humit de corriol amb moltes pedres, després un tram més sec amb pista de baixada per arribar a un dels punts més baixos de l'etapa. Des d'aquí s'encadenen diferents trams variats que desgasten i molt, però alhora meravellaran els ciclistes. El tercer avituallament a Puig d'Arques és el punt més alt de les Gavarres. D'aquí començaran el descens definitiu fins a arribar a la línia de meta. Una primera etapa de 69 quilòmetres i 2.000 metres de desnivell amb pujades i baixades llargues. Els més de 700 corredors de 10 nacionalitats esperaven superar els 124 quilòmetres i gairebé 4.000 metres de desnivell durant els dos dies de prova. Aquesta zona de les Gavarres, la veritat és que és impressionant, perquè ja tens de tot, tens pistes, tens corriols, tens trialeres, veus el mar, estàs en plena muntanya i, bueno, és divertidíssim. Aquesta primera etapa és una mica diferent de la segona, té més pistes, més ràpida, però té més desnivell, és una mica més llarga, però bueno, es farà més amena, demà serà més dur. L'objectiu sobretot és disfrutar, passar-m'ho bé, estic a casa, i això sempre et fa sortir amb una mica més de pressió i bueno, intentar disputar. Bueno, pues sobretot és una zona desconeguda una miqueta per mi, hem vingut a passar algun estiu per aquí a Calonge i Sant Antoni, i bueno, doncs volíem descobrir una miqueta aquesta zona amb mountain bike, amb carretera ja la coneixíem, i a part bueno, és un format de dos dies que ens va bé, per la gent que ara estem treballant, doncs ens va bé poder competir dos dies. Vinc d'una lesió, em van operar de la mà i porto com dos mesos de retard, he estat gairebé quasi tres mesos de baixa, o sigui que vaig molt arrasada amb estat de forma, i a part ja em vaig jubilar el mes d'octubre, o sigui que ara és disfrutar. M'he enterat que els avituallaments hi ha dònuts, hi ha xutxes, o sigui que pararem a tots els avituallaments. A dos quarts de deu es donava el tret de sortida de l'etapa. Els grans favorits, Thiago Ferreira i Steufer Hansueli, volien marcar diferències des de l'inici. Així que amb dos es van alternar al capdavant de la cursa. Per darrere, un petit grup intentava seguir l'estela dels caps de cursa. Les pujades llargues afavorien l'estil de l'excampió del món, que va atacar a mitja etapa. Va aconseguir 20 segons de marge respecte a Hansueli. Tot estava molt igualat, ja que Ferreira va patir una avaria i els dos favorits es van tornar a agrupar. En el darrer tram va succeir el que ningú s'esperava. Thiago i Hansueli es van desorientar i van perdre tot el marge guanyat. La victòria se la jugarien un grup de tres corredors, on hi havia el company d'equip de Ferreira, José Díaz, Eric Gil i Guillem Muñoz. Tot obert i molta incertesa de quines serien les diferències a la línia de meta. Finalment, Guillem Muñoz es va imposar a Eric Gil després d'un increïble sprint i van arribar a exhaust. En principi, anava una mica de precaució perquè, clar, vent-hi a l'equip d'EMT, aquesta gent té molt gas, i bueno, jo ja sabia més o menys el grupet que havia d'anar-hi, i hem anat amb un xicot i jo tota l'estona. Llàstima que aquí, a falta de 20 quilòmetres, hi havia un lloc que s'han equivocat els primers, anàvem 4 i 5, em sembla, i bueno, al final he pogut arribar primer. Però bueno, totalment inesperat, no tenia ni idea de la posició en què anàvem.
En categoria femenina, la cursa va ser molt igualada entre Noemí Moreno, Sílvia Roura i Sandra Santanyes. La catalana entrava a la línia de meta en solitari molt satisfeta de la seva actuació. M'he sentit bé, la cursa, déu-n'hi-do, ha sigut molt dura. Al principi ha costat així agafar el ritme i després ja hem pogut seguir la cursa. Ens hem començat a tacar per allà al quilòmetre 20, que és quan ens hem trobat, perquè al principi hi ha hagut una mica així de taps i fins que ens hem anat situant. Al 20 fins al 30 o 35, així hem anat molt seguides batallant 3 o 4, i després pues, s'ha estirat una mica i ja no sé. La sub-23, Sílvia Roura i Sandra Santanyes van completar el podi amb cares d'haver sofert i alhora gaudit del recorregut. Noemí Moreno va obrir forat de cara a la general, col·locant més de 10 minuts de marge respecte a les seves perseguidores. Es col·locava el mallot del líder amb moltes opcions de ser la primera guanyadora de la Volcat Costa Brava. No obstant, la pugna pel podi estaria molt igualada. Pel que fa a la classificació masculina, tot molt obert de cara a l'etapa definitiva. Guillem Muñoz s'enfundava el mallot de líder amb molt poc marge. El corredor del DMT Racing Team, José Díaz, podia ser el gran perill per Muñoz de cara a la general. Una primera jornada dura, degut a la temperatura i al recorregut exigent, però molt ben acceptada per a tots aquells ciclistes que la van poder gaudir. Un recorregut molt variat, amb trams preciosos, per on gaudir dels espectaculars corriols, acompanyats d'una vegetació i uns paisatges únics. Arribar a meta era el millor regal, compartir l'experiència i les aventures viscudes entre els mateixos corredors, alhora que recuperàvem forces per encarar la jornada final. La segona etapa s'obria amb molta incertesa. L'alta temperatura acabaria sent un dels factors claus de la cursa. Els corredors s'haurien recuperat de l'esforç del dia anterior? El recorregut d'ahir doncs, el vaig veure molt adient, molt maco. Em va agradar molt perquè combinava trossos de pista amb uns corriols molt macos. La veritat és que la majoria estem acostumats a fer ja proves així de 3, 4 o 5 dies seguits. Però bueno, això no treu de què avui portem el cansament d'ahir i es va acumulant, la veritat, però bueno, el paisatge i això ajuda de que es porti millor i que ho puguem completar bé. Perquè ahir, a veure, sí que vaig prendre pues, gels i després també barretes i tal, i el recuperador, però penso que em passarà factura avui, perquè hi havia unes rampes molt importants ahir, i penso que avui ho pagaré. Ahir se'm va fer molt llarga, vaig acabar molt cansat, i espero poder disfrutar-la avui. Pel que diuen sí que és això, que hi ha més o menys el mateix desnivell amb menys quilòmetres, sí que tocarà patir una mica en les pujades, però bueno, segur que la gaudirem. El recorregut va ser molt xulo, però també he de dir que va ser molt dur. Es va fer dur, però bueno, la veritat és que vaig anar jo al meu ritme i em vaig trobar molt bé i disfrutant molt del recorregut. La segona etapa tenia característiques molt diferents per l'est de les Gavarres. Una sortida amb una llarga pujada per una pista molt ampla per arribar a Puigcargol, punt on agafaran un tram molt divers sense dificultat tècnica que els corredors faran ràpidament. Des d'allà s'encadenen corriols preciosos i estrets per la zona de Mont-ras, amb pujades i baixades constants, molt divertides pel ciclista. En el tram final es combinen pistes de pujada amb senders de baixada per arribar a la línia de meta. Un recorregut molt bonic, però a la vegada trenca cames. 56 quilòmetres i 1.800 metres de desnivell d'autèntic BTT. Tal com havia quedat la classificació, es preveia que el DMT Racing Team fos el gran protagonista de la jornada. I així va ser. Els tres ciclistes van començar molt forts des del tret de sortida. Un ritme tan elevat que tan sols Hans Suelli va ser capaç de mantenir. Tiago Ferreira encapçalava el grup per fer que José Díaz recuperés el temps perdut. Una potència tan elevada que ningú va poder igualar. L'equip brillava sense que ningú li pogués fer ombra. A la meitat del recorregut, la diferència amb la resta de corredors ja era de més de 3 minuts. Per tant,
José Díaz era el nou líder virtual. No havien de cometre cap error en la part final. En el descens final, l'holandès Becking va agafar uns metres de distància per acabar emportant-se la segona etapa. Per darrere, José Díaz festejava el triomf a la general. Ferreira, desgastat després de fer més de 50 quilòmetres al capdavant, va arribar a la línia de meta en tercera posició. Guillem Muñoz va finalitzar l'etapa a l'esprint. Sí, hoje era un objetivo, era tentar recuperar el temps perdido ontem. Tínhamos que sair e tentar ganhar o máximo de tempo na primeira parte da etapa. E felizmente conseguimos, as coisas correram bem para o nosso lado. Tive uns colegas que me ajudaram imenso, trabalharam comigo toda a etapa, ajudaram-me imenso mesmo. Isto para mim é uma equipa, todos trabalhamos uns para os outros, ajudámos uns aos outros. E felizmente a vitória ficou na equipa, mas também tenho muito a agradecer a eles. Estou muito feliz. A etapa de hoje é um pouco mais dura que a de ayer, mais técnica. Tenía estos puertos pequeños pero más rotos, ¿sabes? Que necesitabas de más potencia por pasar. Tenías que caminar un poco más también. Pero al final ha sido más una etapa muy completa porque tenías pistas de rodar rápido, tenías los senderos técnicos, bajadas técnicas, pero buenas y súper guapas. Así que, bueno, la etapa, yo, las dos etapas, muy buenas, pero creo que la de hoy un poco más top. Bueno, esta zona es muy rica en esto, ¿no? Tenéis de todo aquí, así que podéis hacer una carrera muy buena como esta. En fèmines, la belga Berle Kleiren guanyava la segona etapa amb molta autoritat, però Moreno va ser capaç de mantenir el mallot i convertir-se en la guanyadora de la Volcat Costa Brava 2019. La cursa ha sigut molt dura, les dues etapes. Aquesta he trobat que les baixades eren molt llargues i molt tècniques, on he tingut un susto i llavors em feia anar amb més precaució i més conservadora. També és el meu punt dèbil, les baixades, i llavors volia aprofitar les pujades, però eren curtes i acabant molt dures que acabaves pujant a peu. Llavors no tenia temps de recuperar el que perdia baixant. Era de PTDL de bueno hoy. Y las bajadas muy, muy guapas. Y veo con un grupo también con chicos que me llevaron y nos hemos pasado súper bien. Pues contenta, contenta, sí, sí. Me ha gustado mucho, sí, porque es la primera vez que corro por aquí esta zona. Yo soy de Tarragona y tenía mucha ilusión de correr aquí en Costa Brava, tan cerca del mar, que no estoy acostumbrada. Y de verdad es que volveré a hacer la segunda edición, seguramente, el año que viene. Amb els temps de la segona jornada, José es va proclamar com el primer vencedor de la Volcat Costa Brava amb més de 6 minuts de diferència. Guillem Muñoz i Eric Gil completaren el podi. Una darrera jornada que va canviar molt els resultats finals de la classificació general. Moreno va completar un cap de setmana rodó, vencent la general amb gairebé 20 minuts de marge respecte a Sílvia Roura. La magnífica jornada de Kleiren li va permetre ocupar el tercer lloc. Un cap de setmana ple d'aventures a la regió del Single Track i també de moments inoblidables, com el que es va viure a l'arribada per part d'un corredor amateur quan li va demanar per casar-se la seva parella. Emoció, tendresa i molta felicitat al finalitzar la Volcat Costa Brava. Desde hacía un mes lo tenía ya pensado, sabía que iba a venir aquí y era una ocasión especial y por lo menos así ella no lo sabría. Yo esperaba que me dijera que sí, por lo menos. Por lo menos. Por supuesto, por supuesto. Agradezco la carrera, todo lo que han hecho, marcajes, todo impresionante. Los habituamientos espectacular y espero el año que viene volver a repetir ya con ella venir aquí otra vez casado. Sí, por lo menos acabar la llave para mí ha sido la celebración perfecta. Gracias a todos. Instants de sofriment, esforç, constància, alegria i diversió. Una fórmula ideal per a gaudir d'uns dies plens de natura i esport en una població com Calonge i Sant Antoni.